Ibiza ha presentado en Valencia su oferta de turismo para 2025, destacando su apuesta por el turismo familiar a través del programa Family Moments. La reciente celebración del 25 aniversario de su declaración como Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO y un completo calendario de eventos deportivos que contribuyen a la desestacionalización del destino. Juan Micosta és el director insular de turismo. Efectivament, tothom el coneix pel sol i per la platja i per la festa, que són els dos encants que tenim més coneguts i que ens donen marca com a regió turística a nivell mundial, però a més de tot això volem fer entendre a la gent, volem fer-los saber que tenim moltes altres coses. Tenim un patrimoni meravellós, tenim una cultura fantàstica, gastronomia, tenim turisme familiar, també hi ha que dir-ho, que per això que també venim a presentar un sello que es diu Ibiza Family Moments, que també una part de l'illa es dedica única i exclusivament al turisme familiar, i racons fantàstics perquè la gent pugui venir i disfrutar dels nostres encants. La Comunitat Valenciana és un client potencial també d'Eivissa. No potencial, és un client real. És un client real que a més l'intentem cuidar, intentem sempre estar aquí sembrant perquè és una de les comunitats d'origen que més gent ens porta cap a l'illa. Així que molt contents de que us agradi tant l'illa, de que vengueu, de que repetigueu, perquè a més és un client que repeteix contínuament i que ens fa, això ens fa alegrar molt. Les noves tecnologies també com han servit per a promocionar Eivissa? Estan passant de una promoció més offline que es feia antigament, més assistència i fèries, més events com els que tenim aquí previst, que és un dinar amb periodistes i més, a una diguéssim, promoció més online, més dirigida a un target determinat, a un client determinat, a un perfil determinat, que a més també saps cada euro que inverteixes quin retorn té. Així que les noves tecnologies els pròxims anys, està començant ara, però els pròxims anys seran segurament un valor afegit molt important per qualsevol destí i per a Eivissa també, òbviament. I per a informar-se d'Eivissa en qualsevol agència de viatges i també en la pàgina web. Per supost, qualsevol agència de viatges, al final les agències de viatges són els millors ambaixadors que podem tenir de l'illa i les nostres redes socials ibiza.travel també qualsevol informació està perfectament definida. Moltes gràcies. A vosaltres. La Grande de las Pitiusas es un destino de referencia para el turismo familiar. Para consolidar su posicionamiento y mejorar la experiencia de este segmento, la isla cuenta con el club producto Ibiza Family Moments, que aglutina una amplia selección de hoteles, restaurantes, oferta complementaria, eventos, rutas y recursos turísticos públicos, como oficinas de información, museos y centros de interpretación, diseñados para garantizar experiencias auténticas, seguras, inclusivas y enriquecedoras para familias de todas las tipologías. Además de su patrimonio cultural, la UNESCO destacó la importancia de la biodiversidad marina de la isla, con sus praderas de Posidonia oceánica, fundamentales para la pureza de sus aguas y la conservación del ecosistema.